El ball tradicional de l'Índia és el Bollywood, que ballen tant homes com dones. Per ballar, els homes porten unes túniques i les dones uns vestits molt lluentons. Aquí podeu veure un vestit que porten molt les dones i us hem portat unes teles que porten perquè les veieu. Els esports tradicionals de l'Índia són el criquet i el hoquei. El criquet és molt semblant al béisbol, perquè quan els anglesos van anar a l'Índia es va quedar allà l'esport. Ara el David i el Sheikh us parlaran de la religió i les llengües. A prop de 800 milions d'anys són indis. L'Índia és un dels països diversos culturalment i lingüísticament del món. És llar de dues famílies lingüístiques importants: les llengües indoàries i les llengües dràvides. Els aliments bàsics de la cuina índia, com en la majoria de civilitzacions tradicionals, són els cereals, com el mill verdat i l'arròs, la farina de blat integral acompanyats d'una gran varietat de llegums seques, dels quals destaquen els mesors, l'atzana, pèsols o les mongetes groga. Ara t'ensenyarem com es fa aquesta recepta, estic instal·lar. Els ingredients són 2 pits a trossets, 200 grams de xampinyons tallats a làmines, una ceba ben picada, un bric de nata per cuinar o llet de coco, un bric de tomàquet fregit i 2 cebes, 2 cullerades de curri. Primer hem de coure l'arròs. Després, a la cubeta de l'olla hi posem l'oli i fregim el pollastre, la ceba i a continuació els xampinyons. Quan estigui tot, afegim el curri, la nata i el tomàquet fregit. Tanquem l'olla i programem manual 5 minuts. Obrim l'olla i llest per servir amb arròs basmati.